Farem avui les albergínies al vapor, albergínies al miso de sèsam, i necessitarem sake, pasta de miso, sèsam, llavors de sèsam, salsa mirin i albergínies. Primer de tot maridarem l'albergínia, que ja l'hem pelat i l'hem tallat més o menys a bastonets, amb sake i sal maldon. Només seran 10 minuts abans de coure-les al vapor. Torrem les llavors de sèsam abans de barrejar-les amb el mirin i el miso. Fem els bastons d'albergínia al vapor amb la marinada, o sigui, el sake i el sal i una mica més d'aigua que hi he posat jo. Ja tenim les albergínies al vapor cuites, ara les deixarem refredar i els hi posarem aquesta salsa de miso i sèsam que hem preparat. Però primer han de reposar i que estiguin fredes abans de tirar la salsa. Ja hem cobert els bastons d'albergínia cuits al vapor amb la salsa de sake, mirin, sèsam i pasta de miso. Ara això, abans de menjar-nos-ho, com a mínim ha d'estar una horeta. Ja hi hem tirat per sobre una mica de sashimi togarashi, que és una mena de guindilla picant japonesa. Llavors això, si ho feu d'un dia per l'altre, que també estarà superbo, millor que no hi poseu el picant. Però si us heu de menjar al cap d'una hora, ja el podeu posar.